El fotògraf garrotxer Quim Roca ha estat distingit a la cinquena edició del LifeFramer Photography Prize, un concurs internacional en què hi participen fotògrafs de tot el món. Quim Roca ha guanyat el segon premi dins la categoria Still Life 2019, fet que li permetrà exposar l'obra l'any que ve a Nova York, Tòquio, Milà i els Les. En la fotografia guanyadora ens presenta una natura morta, un lloc abandonat i sense moviment. És una fotografia d'un espai abandonat, d'una casa de Olot que ja no hi viu ningú, ja, ara ja està a terra, aquesta casa ja no existeix, i llavors era aprofitar una habitació on no hi havia absolutament res, excepte un petit quadre d'una Mare de Déu, i llavors amb una llum que entrava des d'una finestra, doncs donava aquesta sensació una mica de solitud. Busca transmetre la pèrdua de la fe catòlica, la solitud de la religió i dels espais buits. L'obra fotogràfica s'emmarca en un nou projecte de l'artista, anomenat Amén, que utilitza la idea de la pèrdua de la religió vinculant-ho a la figura dels sants a la ciutat d'Olot. Aquest premi portarà la fotografia de Roca a ciutats de tot el món i l'ajudarà a donar a conèixer el seu treball. Molt satisfet perquè, a part de ser de nivell mundial, doncs, bueno, reconeix una mica doncs, la meva feina com a fotògraf i dona ànims per continuar treballant en aquest sentit en fotografia. Així doncs, el fotògraf olotí continuarà construint espais a través de l'objectiu de la seva càmera.